Si fins aquí has seguit totes les lliçons i has realitzat tots els exercicis, enhorabona, ja has de dominar la fila guia. Soc fan teu, així que no t'espantes davant aquest nou desafiament, dominar la fila superior. T'atreveixes? I ara compremem les tecles de la fila superior. Ens calen més dits a cada mà? No, ens en sortirem amb els que tenim. Guaita com les mans es col·loquen sobre el teclat de manera que cada dit arriba còmodament a les tecles del mateix color de la fila superior. Per tal de començar a aprendre a prémer les tecles de la fila superior, és imprescindible dominar ja la fila guia, el moviment de les tecles de les lletres G i H i mantindre els polzes en la posició correcta sempre, que com ja saps és sobre la barra espatlladora. També saps que les tecles que has de prémer amb els dits anulars costen una miqueta més. Per això, recorda la conveniència d'exercitar-los per afavorir-ne la independència enfortint els seus músculs. Abans de començar aquest exercici, pots practicar el moviment de cada dit sobre el teclat perquè es grave a la memòria muscular. Així tindràs més seguretat i confiança fent l'exercici. No has de descol·locar les mans a la fila superior. Els ressalts que et permeten mantenir-les ben posicionades sense mirar el teclat es troben a les tecles F i J de la fila guia. No t'has d'angoixar si no aconsegueixes les metes i necessites repetir l'exercici. És lògica la disminució de la teva velocitat i precisió. Cal que mantingues la concentració repetint mentalment les lletres que vas polsant, sense lamentar-te cada vegada que t'enganyes. En aquest exercici practicaràs el moviment dels dits des de la fila guia a la fila superior. També escriuràs algunes paraules. Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.